Entre silencis. El teixit d'una conversa d'educació i psicologia. Benvinguts a aquest nou podcast, on parlarem dels beneficis de la natura en contraposició a un mode de vida molt tecnològic i artificial en el que estem sotmesos avui en dia. Donarem eines per naturalitzar els espais d'aprenentatge, espais de convivència, tant a casa com a l'escola, parlant de l'ús de les pantalles i de tot allò que ens beneficia de tenir contacte i sensorialitat amb la natura. Marçal, ens podries explicar una mica quina relació hi ha entre l'ésser humà i un espai natural? Doncs sí, Gisela. Per començar, el que m'agradaria dir sobre la relació entre la natura i l'ésser humà és, si ens fixem en el nostre passat evolutiu, des d'una perspectiva de l'antropologia biològica, per exemple, fixem-nos que fa més de 6 milions d'anys que la nostra línia filogenètica, la nostra línia que va donar lloc a l'ésser humà, es va separar de la línia dels ximpanzés, no? Fa més de 2 milions d'anys vam originar-nos com a homo, com a genus homo, val? I fa més de 200.000 anys vam sorgir com a espècie, com a homo sapiens. Tenint en compte això, tenint en compte aquesta escala temporal tan gran, fixem-nos que fa poc més de 100.000 anys, o entre 100.000 i 30.000 anys, que vam començar a ser sedentaris. I en tot això fa poc més de 200 anys, 100-200 anys, que ha sorgit la societat industrial. I finalment, fa potser 30 anys, que hem començat a fer servir els ordinadors, no? Amb tot això, amb tota aquesta escala, per començar el que podem dir és que nosaltres com a éssers humans, com a espècie, portem milions d'anys d'evolució dins la natura i molts pocs anys seguint el mode de vida que tenim actualment. Aleshores, és obvi que la nostra genètica, el nostre cos, tot està adaptat a estar en contacte amb la natura. Hem evolucionat a través de la natura, no? Llavors, el nostre mode de vida actual dista molt de tot allò que ens ha fet evolucionar com a éssers humans. Clar, veig que aquí buscaríem l'accés a la natura lliure com una mica un antídot per contrarrestar totes les hores que passem a dins d'espais tancats, normalment asseguts, tant infants com adults, i a més a través d'una pantalla. Oi? Vull dir que al final veiem que hi ha unes conseqüències molt grans en aquest mode de viure actual, més modern, en què ens costa, o als nens sobretot els costa concentrar-se, hi ha més mal humor, frustració, angoixa, inclús baixa molt el sistema immunològic. Això també hi ha que hi hagi més malalties, més inseguretat, menys força per part de tot l'organisme humà. I veiem moltes més conseqüències, no? Pèrdua de la consciència, de la seguretat, l'equilibri, la força, que són elements que necessitem per desenvolupar-nos, per créixer, per relacionar-nos i per aprendre en un context escolar. D'alguna manera podem veure que les conseqüències d'estar tant de temps en aquests espais artificials o tecnològics, amb molta saturació, una mica estressants, doncs que repercuteixen directament en el nivell acadèmic i fer front en la vida quotidiana. Clar, per mi tot això que estàs dient, una mica el missatge que ens donaria és realment, quan parlem dels beneficis que ens dona la natura, que ens aporta sortir, tots aquests beneficis, no és que sigui una que ens aporta la natura, és que ho hauríem d'enfocar al revés. És a dir, la nostra manera de viure actualment ens treu moltes coses que ja teníem abans. És a dir, nosaltres hem estat milions d'anys d'evolució tenint uns beneficis de l'entorn natural que ara estem perdent. Per tant, l'enfocament hauria de ser una mica a la inversa, no? No de pensar que la natura ens aporta beneficis, sinó de, critiquem una mica com estem vivint actualment, perquè ens estem perdent moltíssimes coses que ja teníem abans. Clar, com hem arribat a creure que és més sa i més segur
poder passar el nostre temps vital en un espai tancat preparat. Doncs d'alguna manera suposo que és perquè hem perdut confiança en aquesta cosa com antiga inclús, que sembla que sigui estar a l'aire lliure jugant o treballant o vivint. De fet, fent una formació a Alemanya amb l'Uli Trischer, que té tot un espai tant interior com exterior ple de moviment o de possibilitats de moviment, de relació amb les coses naturals. Ell m'explicava a través d'un estudi que havia fet i també que havia llegit de que quin grup d'infants pateix més riscos i més accidents. Si aquells que s'estan en un espai molt protegit, molt preparat, amb tota la seguretat i normativa vigent, o aquells que potser viuen i corren en un espai rugós, ple de pedres i de soques i coses que trobem imprevisibles en l'espai natural, no? I la resposta és que pateixen més accidents els que viuen en un espai preparat i segur, perquè d'alguna manera desconnectem de les habilitats del cos per superar qualsevol obstacle. Ha estat sempre tot tan dins d'una bombolla, no? Tan previsible, que perdem l'habilitat de poder, a la vida quotidiana, no? De poder assumir aquests riscos. Totalment, i precisament parlant d'aquestes conseqüències, no? de desconnexió amb la natura, per començar, si ens fixem en les xifres que hi ha mundials de nivell de depressió, de nivell d'ansietat, el que veiem és que hi ha algú realment anormal en la nostra manera de viure. I per altra banda tenim estudis que ens diuen que la naturalesa, el contacte amb la natura és ansiolític, és antidepressiu, doncs dona molt a pensar, no? S'han vist estudis on, per exemple, en banys de bosc, que és una cosa que es fa al Japó, el Shinrin-yoku, Sí. que el propi estat a Japó ha declarat com a activitat saludable, no? El fet d'anar al bosc i estar-te una estona es fan com a teràpies fins i tot. S'ha vist que això redueix literalment els nivells de cortisol i de noradrenalina, que són hormones i neurotransmissors de l'estrès. Això ho redueix al màxim. També la pressió arterial, la freqüència cardíaca. I a més els arbres alliberen unes substàncies que es diuen fitoncides, que són anticancerígens naturals. Vull dir, la natura en si té maneres de cuidar-nos, no? I estem molt desconnectats d'això, i això que et deia, aquestes xifres de malalties mentals, no? A nivell mundial jo crec que reflecteixen en part aquesta desconnexió que tenim de lo que el nostre cos ens demana realment. Clar, és que m'interessa això que dius perquè en casos més greus, com una malaltia mental, potser és més obvi, però ara has explicat moltes coses que el que bàsicament ens diu és que la natura ens aporta un cert benestar, que és el benestar que sempre expliquem, que necessitem per poder conèixer-nos, estar bé, relacionar-nos, aprendre, no? I aquesta seria una mica quan hem cregut que a dins estem millor és perquè hi ha més comoditats, perquè no m'he d'abrigar perquè no fa fred, o no he d'estar pendent de si trepitjo una cosa que no m'agrada o em pica un insecte, no? Però a llarg plaç, les conseqüències de l'estar dins són contraproduents per la nostra salut i el nostre benestar. El que passa és que no ens n'adonem que la saturació dels espais interiors, tots els inputs que hi ha, o amb una pantalla, amb tot això que ens relacionem, com que no hi ha una reacció directa al moment, sinó que es van acumulant doncs, estats de mal humor, que llavors va sortint aquesta agressivitat, o anem perdent control del nostre centre en el nostre cos. Són aquestes coses que són unes conseqüències com secundàries, per dir-ho d'alguna manera. Ens sembla que no són un risc prou alt, i ens pensem que estar fora és quan parem de parlar de seguretat, perquè podem fer caure amb una pedra i tallar-nos el genoll, ens pot picar un insecte, que són conseqüències immediates, però que en realitat quan estem a fora també activem tot un sistema d'alerta, però que és que el cos i l'organisme jo crec que pot assumir d'una manera molt més natural, precisament dient això, que no passa a l'interior, que està en un estat d'alerta constant, que és estressant. Totalment. Només cal veure també les xifres de TDAHs a les aules, que també són una mica estrafolàries, no? I venen a dir una mica que, clar, jo penso, fa 200 anys, o fa 300 o 1.000 anys,
probablement hi havia el mateix rang genètic del que ara li diem TDAH, però potser no hi havia les mateixes exigències per part de la societat, no? No era tan disruptiu ser així perquè si estàs en contacte amb la naturalesa, tot això queda cobert, és a dir, la teva activitat, que ara li diem hiperactivitat, queda resolta amb tot el que pots fer dins la natura, però clar, a una aula no. Clar, resulta que un nen hiperactiu té un problema de salut i d'autoestima, no per les seves característiques personals només, sinó perquè el sistema que l'envolta és que no li permet moure's o estimular-se d'una manera que no sigui sobreestimulant, no? Cosa que a l'exterior ens és més fàcil. Això és interessant tenir en compte com acondicionem aquest context interior que hi hem de ser, no estem dient que hem d'estar tot el dia fora, sinó també hem de poder estar dins. Però potser podríem parlar de com podem naturalitzar els espais interiors on hi vivim moltes hores. Doncs en el cas de l'escola hi passem moltes hores i a casa també. Llavors sí que és interessant poder sortir a la natura a la mesura que podem, però com dèiem també, no sempre és possible canviar de mode de vida radical. Potser la idea seria com naturalitzar aquests espais interiors on estem. Exacte. Sí, ja s'ha vist que el simple fet de potser estar a prop d'un arbre o de tenir plantes al voltant ja és beneficiós, és a dir, un tros de naturalesa ja ens aporta directament beneficis. Com en el cas de les persones en un hospital, que veuen a través de la finestra natura i es recuperen més ràpid. Exacte. Si ja s'ha vist això, doncs per què no lluitar, no? Per intentar maximitzar la natura dintre dels nostres espais, perquè és el que dius, és evident que a hores d'ara no podem de cop canviar el nostre mode de vida i les aules han de seguir existint, no? Però com les naturalitzem? Com podem fer-ho? Tenim molts elements. Una és posar natura a l'aula, ja sigui plantes, i inclús veient tot el procés de plantar llavors, però també naturalitzar el material que tenim manipulatiu, que no sigui tot, intentar que no sigui tot de plàstic i llis i de colors estridents, sinó poder-hi aportar un material també el més natural possible. Hi ha elements naturals directament per poder jugar amb pinyes, amb pedres, amb pals, amb sorra, amb fang, sinó també doncs, que els llapisos puguin ser de fusta, per exemple. No? És una idea que portem ja com una sensorialitat, ja dona una informació que podem processar molt millor que no pas una informació artificial, podríem dir-ho d'alguna manera. Clar. Si podem tenir animals a l'aula també és interessant, o a casa, evidentment, tot i que és un tema una mica més difícil perquè és un ésser viu, necessita molta cura. I després és divertit poder pensar en com podria posar a la meva aula representats els 4 elements naturals. El foc, l'aigua, l'aire, la terra. No? La terra és fàcil, podem posar un petit sorral, podem fer activitat amb fang, amb argila. La terra ens aporta com solidesa, tranquil·litat, paciència. Les persones que treballen amb el fang tenen un arrelament concret, que això pot ajudar molts nens a concentrar-se, que és un dels grans problemes que tenim a l'escola, que no es concentren o que els hi costa concentrar perquè hi ha molts estímuls, perquè estem moltes hores sotmesos a una concentració constant. Doncs poder portar elements terra, això ens ajudaria. Hi ha elements que ens pot semblar més difícil, com el foc i l'aire. L'aire és moviment, respiració, obertura, inspiració. Doncs podem tenir coses que pengin del sostre, que siguin lleugeres, que quan passem, quan obrim una finestra, es moguin, per exemple, elements que no pesin, elements que puguin ser més volàtils. I el foc seria la temperatura, la llum, poder jugar amb un joc de llums, poder jugar amb coses de temperatures diferents, inclús, per exemple, poder fer un te calent, unes infusions, seria una activitat molt divertida per poder fer a l'hivern, o escalfar coses al sol i després poder-nos-les posar a la pell, no? Serien idees, l'aigua evidentment també, que és un altre element que ja comencem a tenir més a les aules, però són com idees que podem aportar perquè hi hagi aquesta sensorialitat i aquesta naturalesa dins. Clar, realment la natura, el contacte amb la natura és una activitat multisensorial, és a dir, tots els beneficis que ens aporta realment no és només que clar, olorem les substàncies volàtils dels arbres i estem bé, sinó que sentim els ocells, sentim l'aigua, la frescor a la pell, no? És una experiència, això, multisensorial. Llavors, trobar maneres d'imitar a través de tots els sentits aquestes experiències que ens dona la natura, no? Jo crec que serà superbeneficiós. I també pensar-hi amb totes les edats, perquè ara, per exemple, estic segura que molts dels oients pensaven amb una edat molt mig, de termes mig, nens de 3, 4, 5 anys, potser una mica més, fins a 8.
quan són infants, bebès, ens fa una mica més de por i en canvi és molt beneficiós també. De fet, hi ha països inclús que treuen els nens i les nenes a dormir en bressolets a l'exterior amb temperatures molt, molt fredes, perquè tot això, doncs, ben abrigats, però els ajuda el seu sistema immunològic. Aquí, quan fa mal temps, de seguida ens espantem i el país es col·lapsa. Doncs quan són ben petits i també quan són més grans, persones adultes, el propi mestre, la pròpia mestra, li anirà molt bé, també serà molt beneficiós poder tenir contacte amb tots aquests elements més naturals, perquè al final sempre diem, no?, que sí que els infants estan en una edat de desenvolupament i que per tant són més sensibles a les coses externes, però que les persones no canviem tant al llarg de la vida. I el tema de les pantalles, Gisela, per exemple, que ja seria anar a la contraposició, no? El contrari a aquesta connexió amb la natura o aquesta activitat natural, s'ha vist que d'alguna manera el contacte amb les pantalles, tot el tema tecnològic, que és desvinculat de lo natural, com afectaria això l'educació a nivell d'aprenentatge? Sí, sabem que ara hi ha moltes escoles que aposten per una educació a través de pantalla, no? I és veritat que forma part de la nostra vida i és una eina fantàstica i l'hem de saber dominar i aprendre'n també. És important, però, que no passem a l'extrem de només aprendre a través d'una pantalla, perquè ho hem explicat moltes vegades, que aprenem amb el cos, amb relació, amb manipulació. Llavors hi ha d'haver com un espai molt analògic, de moltes hores al dia, i després també un aprenentatge a través de les pantalles, no?, que també és important, però que no ens ocupi tot l'altre espai. Quan em pregunten bueno, quant de temps és necessari poder estar a l'aire lliure? És una mica com preguntar cada quan necessites respirar, no? Qui diu aire lliure diu, doncs això, experiències analògiques, sensorials, el més naturals possibles, constantment cada dia, i després podem fer una part en pantalles. Exacte. I em fa pensar més en casa, que és més fàcil tenir una pantalla a prop, primer perquè molts adults treballem en pantalles i és una eina que fem servir molt, no només també per la feina, sinó per la nostra vida social, per la nostra distracció també, no?, com a temps més lúdic. És molt temptador també posar els infants en pantalles, perquè estan distrets, és una cosa que els absorbeix molt i llavors tenim temps lliure per poder fer tot això que hem de fer quan estem a casa. És molt temptador. Més enllà de potser donar consells de com gestionar l'ús de les pantalles, amb quina edat, a dins de casa, proporcionaríem la idea de crear espais de qualitat analògica, de relació analògica i de manipulació de materials analògics per poder-hi posar aquest llenguatge, no? És això, hem anat veient que les pantalles tenen un poder addictiu realment fort i perillós, i més en etapes del desenvolupament. Tenim el perill que la recompensa tan instantània que donen les pantalles vagi desplaçant progressivament a altres activitats que potser donen una recompensa més a llarg termini, com per exemple la lectura o el joc imaginatiu, no? Clar, això també estableix patrons de que l'infant a poc anirà buscant tota la recompensa més immediata, i això no només en les pantalles, sinó que es pot transmetre a altres espais de la vida. I ojo, perquè aquí, clar, precisament és el pilar principal de les addiccions, no? El buscar l'estímul immediat més que l'estímul a llarg termini. Sí, és que hi ha una cosa amb les pantalles que és absorbent total, i això que dius dels estímuls cada cop més forts, des d'una passivitat, no? Perquè pots tenir estímuls a la natura, però en què has d'estar d'alguna manera actiu o atent. Les pantalles estàs passiu. I de fet, és que això que expliques m'hi he trobat moltes vegades amb infants que venen a jugar a un espai de joc que tinc, en què és a l'exterior, amb molt de material semiestructurat, obert, amb moltes possibilitats de relació, de motrius, d'imaginació, de creació, de construcció. I el primer cop que venen, la gran majoria diuen: però que no tens una PlayStation? O per què no em dones una pilota? I és greu, i em sap greu, fa pena que la infància d'avui en dia només tingui dos jocs, un que sigui el futbol, perquè és una cosa que és molt mediàtica, i l'altre només a través d'una pantalla, passar pantalles de videojoc, que no vol dir que no siguin dues activitats que podem fer, i és fantàstic, i totalment. també està molt bé,
El que passa és que també hem de poder tenir l'opció de poder jugar sols, de trobar-se, no?, en un món en què no està tot fet, sinó que ets tu el que has de construir el castell, ets tu que has de buscar el material, ets aquesta part més... Després volem, no?, ciutadans crítics, que pensin per ells mateixos. Tot això comença per aquí. Comença per un material simple, un temps lliure i un espai on estàs acollit, podent crear coses. Comença per aquí, per aquest tipus de joc. De fet, el videojoc té moltíssimes coses bones i si es tria bé pot ser una eina pedagògica educativa brutal. Jo crec que la qüestió simplement està en com i quan es fa, no? I durant quant de temps, i amb quin acompanyament i amb quina intencionalitat, no? Sí, exacte. I això veurem que lluitarem menys com a pares i mares tot aquest ús, aquesta intencionalitat, tot aquest discurs que hi ha al darrere, si paral·lelament hi ha l'opció d'espais de qualitat, com dèiem, de relació en què puguin estar aquests adults que acompanyen, ja sigui a l'escola però sobretot a casa, doncs sense ús de les pantalles, ells mateixos, veient-se immersos en una activitat més analògica, tenint una simple conversa al sofà, podem fer un joc de taula, podem crear, dibuixar junts, pintar, hi ha milions d'activitats que podem fer, més obertes, menys obertes, més dirigides o menys, que poden ser de qualitat. I de manera que, quan hi ha totes aquestes opcions a casa, un dissabte al matí, al vespre, abans d'anar a dormir, poder disfrutar també de música, de literatura, doncs veurem que quan s'acaba l'estona que hem decidit i pactat de les pantalles, hi ha una altra cosa que també ens estimula, també ens agrada, també rebem amor, vincle, aprenentatge, gaudi, benestar, i aquesta per mi seria la recomanació. Veure que aprendre i viure i relacionar-nos pot ser des d'aquesta manera analògica tan positiva i que no és contraproduent o en contrari a tenir un ús racional de joc en pantalles o de mirar una pel·lícula o del que sigui que vulguem fer a través de la pantalla. Moltes gràcies. Crec que ho deixaríem aquí, oi? Gràcies, Marçal. Ha quedat raro això, no?